Soc infermera de l'ICA Hospitalet i avui us vull ensenyar com funciona una planta d'hospitalització d'oncologia. El torn comença rebent el relleu de les companyes del torn anterior. Compartim informació de cada pacient, què ha passat, què ens preocupa i què poden necessitar. A partir d'aquí, organitzem la feina que tindrem durant el dia. Preparem i administrem medicació. Valorem l'estat general dels pacients. Juntament amb les TKs, ajudem en la higiene de pacients i fomentem la seva autonomia. Prenem constants, realitzem extraccions de sang, gestionem i tramitem mostres per a proves diagnòstiques, col·laborant amb altres serveis. Treballem de manera coordinada amb altres professionals. Fisioteràpia, nutrició, psicooncologia, treball social i altres equips que formen part de l'abordatge integral del pacient. Les cures ocupen una part essencial de la nostra feina. Fem cures de ferides, de catèters i de diferents dispositius, vigilant possibles complicacions i assegurant-ne el correcte manteniment. També gestionem les altes i els ingressos. Els pacients que reben l'alta ens assegurem que tant ells com el seu entorn tinguin els coneixements necessaris per continuar les cures a domicili, de manera segura. Quan ingressa un nou pacient a la unitat, duem a terme una valoració integral per identificar les seves necessitats des del primer moment. Però la nostra feina no és només tècnica. En oncologia, l'acompanyament és una part indispensable de les cures. Som presents en converses difícils, en moments d'incertesa i en molts silencis. Acompanyem el pacient i també la seva família, oferint escolta i proximitat. Donem suport i acompanyament en totes les etapes de la malaltia. Supe que quise ser enfermera cuando tenía 16 años y tuve una experiencia personal aquí en el ICO. En ese momento descobrí que quería ser como ellas. Quan veiem això, que la nostra feina, l'acompanyament que fem diari arriba a les famílies, ens omple, és supergratificant i crec que és el que més ens agrada a totes com a professionals. I al final és això el que ens aporta l'ICO, l'oportunitat de treballar en un equip multidisciplinar que sempre vetlla pel pacient i per les famílies.